sento feliç i estic molt content i sóc el més feliç del món. Ets una noia especial, tant com si plores o somrius, sempre amb tu tot és fenomenal. Tu ets molt tímida i solitària, encara que mai no ho admetràs a ningú. Et podria abraçar, sempre amb tu jo vull estar. Tu també ho vols, no ho pots dissimular. Em sento feliç i estic molt content, faré servir un conjur d'amor. Ets molt preciosa, maca i formosa, vull que m'entreguis el teu cor. Jo t'estimaré, ets el meu amor i sempre totes les cançons et cantaré. Ja han passat 2 mesos d'ençà que en Yonosuke va venir a l'escola. I sembla que cada vegada que faig un pas cap endavant, em toca fer-ne 2 cap enrere, després. Ai, això vol dir que no estic avançant gens. Estàs enamorada? Doncs ja en som 2. I resulta que la meva àvia no ho sabia. Va ser tota una sorpresa. Bon dia a tothom! Quins cabells tan macos! Què t'has fet, Yoko? Moltes gràcies. He començat a fer servir una crema suavitzant nova. És molt cara, però em deixa els cabells molt més lluents, oi que sí, Yonosuke? Ah? Les nenes heu de fer servir xampús i cremes suavitzants? Quina feinada! Tu no fas servir xampú per rentar-te els cabells? No, jo només faig servir sabó de les mans. Per rentar-te el cap? Ara entenc per què tens els cabells tan secs i aspres, pobre Ken. Ja els tenia així quan vaig néixer. En canvi, els teus cabells, Yonosuke, són suaus. Quina mena de xampú fas servir? Un dels normals. Ah, això vol dir que ja vas néixer amb els cabells suaus. La Yoko cada dia es posa més bonica, molt més que no pas jo. Així no puc competir amb ella de cap de les maneres. Azuki. No t'amoïnis per això, Azuki, sents? Els cabells no ho són tot en una persona. Si jo no estic gens amoïnada. De debò? Que bé! Per què? És que estic molt contenta que a tu no t'agradi en Ken, saps? En Ken no m'ha agradat mai de la vida i mai m'agradarà. Sí, jo ho sé, però sembla que tu sí que li agrades a ell. Però suposo que això és perquè ens coneixem des de primer curs, Kaoru. L'Azuki sembla una cuca i per això li diuen cuqui. L'Azuki sembla una cuca i per això li diuen cuqui. L'Azuki sembla una cuca i per això li diuen... Vols parar? La Gidama! Quan penses fer-te gran, Ken? Et comportes com si encara fossis a la guarderia. Vés a pastafang. Què? Ja veuràs si t'atrapo. Tant de bo que la Gidama no hagi sentit res del que hem dit, oi? Segur que no ho has sentit pas, no et preocupis. Si com t'atrapi ja veuràs. Anem de guarderia. Ens hauríem d'ajudar entre nosaltres, no trobes? Sí, això mateix. Ei, Kaoru, vols venir a casa meva avui? D'acord, podem parlar dels nostres problemes. I una altra persona potser s'hi voldrà afegir. Oh? Qui hi ha?
Hola, com estàs? Soc la Tomo. La Zuki m'està esperant. Que hi és? Ah, deu ser companya seva, oi? Sí, som amigues i anem a la mateixa classe. Ah, hola, Tomo. Passa, passa. La meva habitació. Kaoru, no sabia que eres aquí. Em pensava que ja t'ho havia dit per telèfon. Avui parlarem de nois. Així ja li has explicat a la Kaoru que... Però com és que una noia tan intel·ligent com tu està enamorada d'en Makoto? Quan anàvem a tercer, en Makoto traia millors notes que no pas jo. Què dius ara? Ai, a veure, què trio? Va, Makoto, que no tenim pas tot el dia. És que m'agrada tot el que hi ha, Ken. Tu pitja un botó i prou, no t'ho pensis tant. Molt bé, agafaré un refresc de taronja, però és que ja em vaig agafar ahir. Avui agafaré... Jo ja me l'he acabat. Apa, adéu. Espera'm, Ken. Ai. Si fos per ell, ens passaríem tot el dia aquí. Ja m'he decidit. Un suc natural. Hem de pensar més en la nostra salut. Parles com el meu pare. Ens hem d'ajudar entre nosaltres tres, I no ens hem de donar per vençudes, entesos? Esclar que no. Això mai, noies. I jo crec que ens hauríem de trobar més sovint. No creieu que hauríem de fundar un club o una cosa així? Doncs no seria mala idea. És una idea genial. Ah, i necessitem un nom pel nostre club. Posem-li un nom en anglès. Ens podríem dir KTK, Kid to Kiss, esperant el primer petó. Esperant el primer petó en anglès, molt bona. No ho endevinarà mai ningú. Ets molt llesta, Tomo. I vosaltres? A partir d'ara, el nostre grup li direm al club KTK per estar enamorada. Mare, què vol dir estar enamorada? Encara ets petit per aquestes coses, Daisu. És una cosa dolenta? No, no és dolenta, però... Les meves amigues se'n van cap a casa, mare. Passi-ho bé, senyora. Moltes gràcies. Aneu amb compte. La pròxima trobada del Club KTK serà a casa meva, d'acord? Molt bé, d'acord. Això sembla les reunions de pares que es fan a l'escola. Estic molt entusiasmada. Però pensa que en aquest club no podem estar contentes. Tens raó. El club és per aconseguir que ens facin el primer petó, per res més. Hi esteu d'acord? Ja veurem quina és la primera de les tres que deixa el club KTK. Quina sorpresa si fos la Tomo. Tinc l'esperança que aviat passi alguna cosa entre en Yunosuke i jo. Ah, Yunosuke. Preparat? Sí. Té! L'has de llançar més fort. Mira de tenir les espatlles més equilibrades. Que què? Ken, escolta! Què vol dir estar enamorat? Està enamorat? Qui t'ha dit que està enamorat? La Cookie i les seves amigues. La Cookie? Sí, i també parlàvem de KT o TK o... K-T? K-T! Són les meves inicials. Ken Tsuji. Visca! Daisu, escolta, de debò van dir que la Cookie estava enamorada d'en K-T? Ho sabia. Sabia que s'acabaria enamorant de mi. No et vols entrenar més avui? No, avui em sento tan bé que no ens entrenarem més. Apa, Daisu, anem a menjar un gelat. Visca! Estatuts del Club KTK. Norma número 1. Els socis del Club KTK s'han d'ajudar els uns als altres i han de lluitar per aconseguir el seu objectiu. Norma número 2. Entre els socis del club no hi ha d'haver cap secret i s'han de compartir els problemes. Norma número 3. Els socis han de deixar el club tan bon punt hagin aconseguit el seu objectiu. Molt bé, molt bé. Ara sí que és un club de veritat.
fer una còpia per cada sòcia. No, Azuki, em sembla que això no és una bona idea. Ens ho podria veure algú? No es podran imaginar què vol dir KTK. Ningú no ho arribarà a saber mai, per això no has de patir. Sí, té raó, ningú no sabrà què vol dir KTK. Hola, Azuki. Hola. Què, us ho vau passar bé ahir a casa de la Tomo? Em sap greu que no poguessis venir. Tant se val, no passa res. Vaig anar a comprar amb la meva àvia. Hola. Ei, Cookie. Acosta't un moment. Què vols, Ken? Acosta't. Tens una carta al teu armariet. Una carta? Adéu. Què t'ha dit aquest dropo d'en Ken? Vols que li clavi una bona llisada? Taixan! T'espero avui al parc a les 4. KT. És d'en Ken! Que et passa res? No, res, Hidama, res. Comença a passar que ja vinc. Això no va bé. Què puc fer ara? Ja ho tinc! Norma número 1 del Club KTK. Els socis s'han d'ajudar els uns als altres i han de lluitar per aconseguir el seu objectiu. Campió! No cal fer-se el maco, Ken. No siguis vergonyosa. El següent, Makoto. Sí. Però, Makoto, segur que no pots saltar una mica més? És que no em vull fer mal. Quin inútil. El següent, Yunosuke. Sí, Endavant, Yunosuke, vinga. Molt bé! Yunosuke! Ets genial! Ets el millor! Ja hi som, les del club de fans d'en Yunosuke. Mai no podré deixar el club KTK. Ei, però què et passa, Kaoru? Entre els membres del club no hi ha d'haver cap secret, oi que no? És la norma número 2 del Club KTK. És que acabo de trobar això al meu armariet. Mireu! Les lletres d'en Ken. Sí. Sí, és d'en Ken. La conec molt bé. No és gaire maca, oi? És com si estigués somiant. En Ken m'ha escrit una carta. És increïble. Et felicito, Kaoru. Gràcies. Què pensaria si li expliqués la veritat d'aquesta carta? Espero que en Ken no li digui res. Potser no li agradaria a la Kaoru. No, val més que anem a casa seva. No, hi estarem molt bé, ja ho veureu. Adéu. Makoto, Ei, on és la espera. Cookie? Acaba de sortir. Em penso que tenia pressa. Ja vinc. Fins demà. Hola, Ken! Kaoru, la Cookie t'ha demanat que vinguessis. Ui! Que no has sigut tu el que ha posat una carta al meu armariet. Caram, m'he equivocat d'armariet. Kaoru, aquesta carta era... Què? No, Ken, no li diguis! Aquesta carta era per... Què et sembla si anem a la llibreria? D'acord.
Ja fa una hora que som aquí llegint, Ken. Potser hauríem de comprar alguna cosa, no? No pateixis, jo ho faig sempre, això. Que bona! Ken, que passa res? Uf! Aquesta dona que acaba de passar viu al costat de casa i és molt xafardera. És de les que es fiquen a tot arreu, oi? Segur que a la Gidama se li semblarà molt de gran. Que bé! Gràcies a Déu que tot ha sortit bé per aquests dos. Saps què? Ens vam passar una hora a la llibreria llegint i no hi vam comprar res. Avui m'ho he passat d'allò més bé. Ja, això és molt típic d'en Ken. Per mi va ser tot una festa. Me n'alegro molt. Azuki, si continuo així, potser aviat deixaré el Club KTK per sempre. Potser sí, l'has de deixar tan bon punt aconsegueixis el teu objectiu. Si això passa, em sabrà molt de greu. I saps què més va fer en Ken? Oh, un moment, Kaoru. Azuki, necessito el telèfon. He de fer una trucada. Vinga. Sí. Kaoru, em sap greu, però t'he de deixar. El meu pare necessita el telèfon. Ja m'ho acabaràs d'explicar demà, d'acord? Molt bé, d'acord. Fins demà. Com que el meu pare necessitava el telèfon, no he hagut d'escoltar la història d'amor de la Kaoru. I no és que n'estigui gelosa. I ara? Hola, bon dia. No puc. Què? A tu també et va trucar la Kaoru ahir al vespre? I tant! I vam estar parlant 2 hores. 2 hores? Renoi, tu. Pel que sembla, la Kaoru serà la primera de deixar el Club KTK. Bé, això no se sap mai, Tomo, ja ho veurem. Hola! Hola! Però, Kaoru, quins cabells! M'he llevat d'hora aquest matí i la mare m'ha pentinat amb l'assecador. Està bé això de tenir el perruquer a casa. Que maca i feliç que està avui la Kaoru. Comparada amb ella, jo sóc... Demà, sobretot, no us descuideu de portar els diners pels llibres. Oh, no he pogut parlar gens amb en Junosuke avui. Vinga, Zuki, cap a casa. Sí. Escolta, Cookie. Vols que ens n'anem junts? Què vol dir? Què vol dir si vull que ens n'anem junts? Què passa? Sempre te n'has d'anar amb la Kaoru i la Gidama? No, esclar que no, però sempre vaig amb elles i... Doncs així, avui pots fer una excepció i venir amb mi, oi? Amb tu? Quina parelleta més maca! No m'ho puc creure. És fantàstic. En Yunosuke és un tio bo i vol lligar amb la Cookie. Estan enamorats! Estan enamorats! Vinga, un petó! Au, va, deixeu-nos en pau. Au, Cookie, anem. Un petó! Un petó! Un petó! Un petó! Qui s'ha cregut que és en Yunosuke? Endavant, Azuki! Espera! Pare Yunosuke, què fas? Què vols dir, què faig? A casa meva s'hi va per aquí i a casa teva s'hi va per allà, no? Doncs sí. Però què estic dient ara? Jo aniria amb ell on fos. Doncs llavors ens podem quedar una estona al parc i després anar a casa, d'acord? Tot això és molt estrany. Per què em deu haver demanat que marxéssim junts? Deu voler dir alguna cosa, això? No m'ha agradat això que se'ns hagin començat a rifar i embolicar-ho tot. Jo només volia caminar una estona amb tu, perquè ara fa molt de temps que no parlem de res. Què té de dolent que tu i jo anem junts cap a casa, No sé per què, però diria que el teu grup sanguini és el 0. És veritat o no? Sí, com ho saps? Que en saps molt d'aquestes coses, tu.
Més aviat no, només una mica. I de quin grup sanguini ets, tu? Doncs jo sóc de l'A. Diuen que el 0 i els A fan una bona combinació. De debò? Em sembla que tu en saps més que no pas jo. Això ho sé, perquè tu i jo ens entenem molt bé. Oi que sí, Cookie? Ah, i de l'horòscop quin signe ets? Jo sóc lleó, De quin mes són els lleó? del juliol. El meu aniversari és el dia 23. I el teu? Jo sóc verge. Vaig néixer el 30 d'agost. Ah, el teu aniversari també cau durant les vacances d'estiu. No va gaire bé, això de celebrar l'aniversari a les vacances. T'entenc molt bé. Com que no hi ha escola, els meus amics se n'obliden i no em fan gaire regals. A mi em passa el mateix. Els meus amics també se n'obliden. Doncs et prometo que pel teu aniversari et faré un regal. Ah, de debò? Doncs jo també te'n faré un a tu, un de ben maco. És clar que, ara que ho penso, t'he dit que els meus pares... De que estàs somiant. És com si fos el paradís. Com si estigués flotant. Avui és el dia més feliç de la meva vida. Però si és molt tard. Què hi feu aquí, vosaltres dos? Senyor Tago! Au, vinga, ja és hora d'anar a casa. Vinga, aneu cap a casa, és molt tard. Oh, si ja és de nit. El senyor Tago té raó. Serà millor que anem cap a casa. Fins demà, nois. Adéu. A casa teva s'hi va per aquí, oi? I casa meva és cap aquí. Doncs sí. Bé, ja ens veurem demà a l'escola. Fins demà. Adéu. Ens diem adéu un altre cop? Un adéu diferent. No sé què vols dir. Et diré adéu sense veure't marxar. Adéu! No vull anar cap a casa encara. M'hauria volgut quedar i no parar mai de parlar amb en Yunosuke. Ara veig que deixaré el club KTK i tinc l'esperança que serà aviat. La mare, però, estava molt empipada i em va renyar de debò quan em va veure arribar tan tard. Però jo estava molt contenta perquè l'escridassada havia valgut la pena. ただ寂しくてただ恋しくて僕ら抱き合ったわけじゃないふとよぎる悪い予感ほどくように君は笑ったぼんやり夜明けを待ってると涙が出そうになってくよ朝もやけむる改札口は今日も人が溢れてる君に出会えてよかったなといつも自慢に思ってくよ振り返らずに君とこれからはずっとずっと歩いてゆく大豆、何このカタツムリは。ゆうのすけ？なんでそんな名前つけるの？私の憧れのゆうのすけくんはこんなんじゃないわ。なんでもないのよ、大豆。今お姉ちゃんが言ったことはすぐ忘れるの。いいわね。次回、あずきちゃん。内緒、ゆうのすけくんはカタツムリ？大豆、いい加減にしなさい。